Vei, què podríem dir? Avui no estic massa catòlic, què podríem dir? Tinc la veu i els mocs i tot que m'ha entrat a mi el virus. Un virus n'hi ha dins que està treballant el virus i ell rossegant per dins a veure què trau, a veure que se li ha perdut el virus ahí dins. Bueno, pues ahí està el virus. Si no puc anar a treballar avui perquè si no constiparé als altres. Doncs jo quan estic mal, pues tire mà i me quedo en casa i me faig una sopeta de lletres. Una sopeta de lletres. Entonces, com ve en alemà, perquè al viure en Alemanya venen en alemà les lletretes, doncs jo les trac i vaig escrivint i vos escric així unes paraules perquè ha de prengar un més valencià de poble. És que deia el vell, vale? Això és pels meus jovens que estan aprenent a escriure i el valencià de poble, i la primera se diu així, es diu vell, no és bé, és vell, quasi acaba en ni, podem dir. El xe, no és xa, com el xa-xa del tren, no, això és castellano, el xa és més xai, també acaba en i, que podríem dir, no? És xai, xai, a, e, i, tot xunt, no? Xai, al final, ahí la teniu, pues s'escriu així, bé. Després està el bo, el bo, veu, el bo, veu. Sempre obrim molt, no? El valencià de poble va així, bo, vale? Després està el país, vos escriu ahí, esta classe primera de valencià de poble en lletretes, país, país que vaig a ploure, país que vaig a tindre avui calentura, que ja l'ha tingut. Bé, aneu a aprendre en valencià de poble, molt bé. I després, així, és que me falta una E que no l'ha trobat encara ahí dins, si algú veu una E que m'ho diga, que és el redell. Redell, faltaria una E ahí. No és redell, és redell. Sempre aguantant el ei final, no? Redell, redell, redell. Sempre que se veig que estàs com enfadat, no? Perquè un redell és com de mala sombra, com dient, algú m'ha fet una bobaeta o algo i no m'ha quedat bé. Jo, redell! Vale, por això era el que vos volia dir, no? De les lletretes. Vosaltres també tireu mà de sopa de lletretes, quan no esteu massa bé, com venen en alemà, i després ho ha traduït jo en seguida al valencià de poble. Bo, pegueu un subscrita, si voleu el vídeo, si voleu un vídeo privat, avui que tinc veu de Darth Vader, pa bodes, despedides, cumpleaños i tot això, hi ha monòlegos des de simples donacions. Pegueu ja al www.miquelserrano.com. Bé,